Diuen que som un país de cabuts. Molt probablement, o si no, per què seguim criticant el Tàpies i el Miró? Doncs per cabuts. I en un país de cabuts som amants dels capgrossos, per més estrambòtics que puguin ser. Diuen que som un país de curiosos, i els capgrossos, amb aquells ulls esbatanats i aquell posat sorprès, sembla que estiguin guaitant el preu d'una ampolla d'oli. A més, ens encisa veure com els capgrossos ballen, i no precisament una sardana, més aviat una coreografia lliure i esbojarrada, que per alguna cosa són mediterranis. I ballen amb els gegants a la vora, que des de la seva alçada semblen controladors de capgrossos. Controladors de capgrossos, un ofici amb segles d'existència. Ara bé, els gegants també van molt a la seva, amb aquests aires de grandiositat que sembla que tenen. A aquests gegants nostres no els amoïna la pujada del preu de l'oli. Més aviat estan atabalats per trobar roba i calçat de la seva talla. Però, tanmateix, els gegants i els capgrossos tenen punts en comú. Així doncs, els gegants també són una mica esbojarrats, perquè tot sovint ballen donant tantes voltes que riu tant tu de la nòria del Tibidabo. I el curiós del cas és que no es maregen. En canvi, sóc jo el que m'haig de prendre biodramina abans de guaitar-los. Capgrossos i gegants són protagonistes indispensables en qualsevol cercavila de festa major, i com ho saben, hi ha bona harmonia entre ells. Vaja, això és el que sembla. Val a dir que hi ha gegants de tota mena de personatges. No podia faltar el Dalí i la Gala o la mateixa Núria Feliu. Gegants que interpreten el seu paper de sempre, donant voltes i desplaçant-se a poc, però sempre atents per no trepitjar els capgrossos. I també val a dir que hi ha capgrossos de tota mena de personatges, com el del Groucho Marx o el de la Grossa. I parlant de la Grossa d'enguany, ja em podria tocar un premi gegant.